Hola, sóc Nacho Alonso i vaig a contar-vos la meva biografia en un minut, encara que igual un poquet més. Vaig néixer a Banyeres de Mariola a l'any 1994. Era un xiquet molt cabut i molt ploró. Quan em vaig fer més major, vaig anar al col·legi públic Alfonso Iniesta, on vaig conèixer els meus primers amics, i també vaig a començar els meus estudis musicals al conservatori que hi havia en aquest mateix col·legi. Igual que molts xavals de la meva edat, vaig començar a jugar al futbol, i aquesta solia ser la meva posició. Més endavant provaria altres tipus d'esports en els que estaria més a gust. Als 11 anys, mon tio Evaristo em va regalar la meva primera guitarra. Ni ell ni jo ho sabíem, però això canviaria per complet la meva vida uns anys després. Va passar el temps i inevitablement va arribar l'edat del pavo. Un bigot molt lleig, molts granets, una gorra cap arrere i unes actituds que ara considere un poc vergonyós. El meu cos també ha sofrit molts canvis en aquests 22 anys. De ser el grosset de la classe a una guionguida esmirriat als 15 anys, ara sóc una espècie de mescla entre els dos Nachos. Des de ja fa uns anys, treballo com a tècnic de so, encara que m'agradaria seria estar damunt de l'escena. En resum, soc feliç, tinc una nòvia a la que vull molt i seguisc estudiant música, anglès i publicitat i relacions públiques en la Universitat d'Alacant. Aquesta ha sigut la meva biografia en un minut. A molts es podrà interessar i a altres es donarà igual. De totes formes, moltes gràcies.